Bona nit, senyor Duran. Molt bona nit. Se li gira feina i ha sentit el senyor Gai de Liébana. Hauria de començar a promoure una llei fiscal més justa. Jo crec que no sóc jo qui l'ha de promoure, perquè difícilment una reforma fiscal que promogui una opció política que a Madrid té el pes que té, doncs podrà tenir èxit, no? Dit això, quedi clar, i no perquè ho hagi dit ara, que jo ja a la tribuna del Congrés de Diputats en més d'una ocasió he dit que el que ens cal és una reforma fiscal global. Recentment el govern, malgrat que havia promès que no pujaria impostos, ha pujat l'IVA d'una banda, l'IRPF d'una altra, primer un després l'altre, al revés del que acabo de dir, el qual crec que per un estudiant d'econòmiques de primer seria un suspens, més encara per un ministre d'Economia, en aquest cas concretament d'Hisenda, que és el senyor Montoro. Aquest és un país certament que la tributació és injusta, especialment les rendes de treball, i per tant cal pensar en el futur tributari. Tot i tenint present, perquè suposo que després parlarem d'Europa, pel que he vist de la introducció, que anem cap a, tant de bo, vaja, anem cap a una unió fiscal i, per tant, quedi clar que els paràmetres d'harmonització fiscal acabaran afectant-nos per igual a tots els països membres de la Unió Europea. Abans, però, ens hem de quedar a Catalunya, perquè a Catalunya ara es tornarà a aplicar l'impost de successions, que va ser el gran cavall de batalla de Convergència i Unió a l'anterior campanya electoral per l'anterior legislatura i que va ser allò la decisió afecta al cap de pocs dies d'haver tornat a la Generalitat. Però de moment el que hi ha és una moció d'Esquerra Republicana de Catalunya que certament proposa, entre d'altres, modificar l'actual estatus de l'impost de successions. Jo recordo perfectament, com si estigués ara visquent-ho, que quan vàrem negociar amb Esquerra Republicana vàrem fer, en plural, parlo d'Unió, unes suggerències respecte a l'impost de successions perquè estessin exclosos cònjuges, pares, fills, etc. El president Mas em va demanar que ho deixés en mans seves, ell coneixia millor que jo com està l'Hisenda catalana i, per tant, jo confio en que la solució que es prengui sigui el més equitativa possible i, d'altra banda, i ell ho reafirmarà durant el temps més breu possible, l'actual situació financera de la Generalitat l'hem de superar i, per tant, doncs això caldrà modificar-ho, però reitero... El sol fet de recuperar un impost que s'havia tret no sembla gaire equitatiu. No, que consti que en l'àmbit de la... Jo soc favorable, i ho he defensat tota la vida, a suprimir aquest impost. Però, en canvi, hi ha gent economista, i no necessàriament d'esquerres, que en són partidaris d'aquest impost. Hi ha una certa controvèrsia científica sobre l'aplicació de l'impost. Però és veritat que nosaltres n'hem estat sempre defensors i, per tant, des d'aquest punt de vista, dir que no és equitatiu, bé, és quantes coses avui s'estan fent que no són equitatives en funció de l'estat de les finances. Hem de recaptar d'un lloc o altre, hem de poder atendre el mínimes obligacions. Molt bé, però és que quan es va retirar aquest impost o la part que quedava d'aquest impost que ja era mínima, ja estàvem en crisi i ja s'apel·lava a l'austeritat. Per tant, ara podem dir que durant 4 anys o 3 la Generalitat ha deixat de recaptar una part d'un impost que en el supòsit que sigui la xifra que avui ha fet pública Esquerra Republicana, 150 milions l'any, en haguéssim tingut 450 que no hem tingut. Llavors... No és exactament així. Primera, no sap Esquerra ni ningú quin serà el muntant. Encara és una moció que s'ha d'aprovar al Parlament de Catalunya, que jo crec que s'aprovarà, òbviament, però encara s'ha d'aprovar. Segona, no es tracta tant de poder explicar que el que ara fem és retornar a la situació original de l'impost de successions, perquè vostè sap que entremig va haver una altra reforma per part del tripartit, una reforma que... No, parlo ara de la que es va retirar per part de Convergència i Unió quan va arribar al govern. Sí, però reitero, no necessàriament durant aquests anys s'ha pogut fer el que s'ha fet i ara s'han de fer coses noves. Estic parlant d'un govern... Nosaltres no ens vam comprometre aquesta campanya electoral a no tocar l'impost de successions. Va ser l'anterior. Hi ha hagut noves eleccions. Durant la campanya ningú ha dit, al revés, el president Mas el que va assenyalar públicament és que continuaria aplicant ajustos tant el que fa referència a serveis, obligatòriament, malgrat no ens agradi, com el que fa referència a la possibilitat d'incrementar els ingressos. Per tant, el compromís del president Mas davant de la ciutadania no ha estat el mateix en aquesta campanya electoral que en l'anterior campanya electoral. Per tant, no se li pot adjudicar al govern de la Generalitat de Catalunya la responsabilitat pel que hagi dit en aquesta darrera campanya electoral, que mai va dir això, perquè ja érem conscients que això, amb Esquerra o sense Esquerra, ho haguéssim tingut que tocar.
Per tant, jo no porto els números de la Generalitat, hi ha un conseller del qual m'enfio, que és en Mas Colell, hi ha un president de la Generalitat amb el qual en aquest cas vaig depositar absoluta confiança i sé que faran tot el millor que puguin, sabent que ells creuen que és injust l'impost de successions, que és injust que una família que treballa, etc., que després quan es mor el pare o la mare doncs hagi de pagar a Hisenda una part molt important del patrimoni que han estalviat els pares per de cara als fills, sabent que això és injust i per tant sabent que a vegades es prenen decisions que són injustes, doncs hem d'intentar que sigui el menys temps possible i que afecti les menys persones possibles. El president de la Generalitat, que abans d'ahir, com vostè sap, va fer una roda de premsa, alguns diuen, suposo com una certa mala fe, que vostè el va voler contraprogramar fent-ne un altre simultàniament a la mateixa hora a Madrid, però al marge d'aquesta maledicència, què opina de tot el que va dir? I jo que vaig llegir un titular de Madrid que deia «Mas gira hacia Durán», realment el que va dir el president Mas s'apropava més al que vostè, en les posicions que vostè sempre ha explicat, que no pas a les dels acords amb Esquerra Republicana? Primer, deixi'm fer menció, encara que vostè ho hagi citat de passada, amb aquesta... A la contraprogramació. Sí, a la contraprogramació. Hi ha gent, i ho sento també en la seva professió, que té un cervell realment molt reduït. Perquè, clar, els dimarts a Madrid hi ha junta de portaveus. Jo a les 9, 2:15, tenia visita programada amb la vicepresidenta de la Generalitat, de l'Estat, fa setmanes que el president de la Generalitat coneixia perfectament. Per tant, un dimarts s'acostumen a fer, no jo, sinó tots els grups parlamentaris, roda de premsa. A la roda de premsa primer surt el principal partit de l'oposició, el PSOE, després el segon, que és Convergència i Unió, la Federació de Convergència i Unió. Però se'ns va colar Iniciativa per Izquierda Plural i, per tant, va trigar més. I va coincidir que va ser la una. Per tant, home, la gent ja ho sap, això. La gent que es dedica al món de la professió periodística ja ho sap. Però vostè genera aquest tipus de sensació de maleses permanents i aleshores no sé per què això no se supera. Ho deu saber vostè? No, no és que jo sap que no. La pregunta no és una qüestió de maleses permanents. Ara m'explicarà quines maleses faig per tal que em quedi tranquil i pugui dormir tranquil aquesta nit. Dormirà tranquil perquè sap perfectament de què parlo. Sap que jo soc cristià i aquesta nit hauré de fer una gran acte de contrició si m'explica tantes i tantes maleses. No. Aquesta imatge que diuen, vaja, aquesta etiqueta que li pengen a vostè, de que està tot el dia matisant tot allò que estigui fent Convergència perquè des d'Unió es veu diferent. Això vostè sap que és així, senyor Duran, no li estic dient res, que vostè no sàpiga, que vostè no combati i que vostè no respongui. Estic d'acord amb les tres coses que acaba de dir, mira. Jo la setmana passada estava al Brasil. Ai, que em pujoleja. No. Ai, que em pujoleja traient-me trossos de paper de la butxaca. Porta'm l'extracte del compte corrent de la Caixa, que acabo de treure ara. Deixi'm veure el saldo. Sí, home, però no l'expliqui. No, home, per favor. No, si vol, pot explicar fins i tot. Que no, que era una malesa per part meva. Així, qui s'ha de confessar serà vostè, no jo. També. Miri, jo estava a Brasil la setmana passada i vaig fer una carta web com acostumo a fer cada divendres. I vaig explicar que era important tot el camí de la consulta fer-lo amb la màxima quantitat de forces polítiques possibles i que Iniciativa per Catalunya era important i el PSC també. I a continuació vaig explicar, escolta'm, tothom que vol marcar diferències amb Convergència i Unió. Unió i Convergència tenim el següent compromís comú. 1. Defensar el dret a decidir. Unió ho fa des de l'any 31. 2. Convocar una consulta al llarg d'aquesta legislatura. 3. Concretat amb l'acord de legislatura amb Esquerra Republicana, fer-ho l'any 2014. 4. Si concorressin circumstàncies econòmiques o socials o polítiques que aconsellin ajornar-ho, ajornar-ho. 5. Intentar que això sigui compartit pel màxim nombre de forces polítiques. I això és el que diu exactament el president Mas. I jo vaig llegir els diaris, no sabia de què parlar a Brasil, per no parlar de coses de Brasil, que al final la premsa no en fa cas, perquè sempre procures parlar d'alguna cosa que la premsa et faci cas, vaig llegir el que havia dit el president a la sessió de control. Mas prefereix no accelerar el procés de la consulta per no perdre el PSC. El president insisteix en el diàleg amb el govern espanyol i aposta per la via d'Escòcia. Ho dic jo, al cap de 24 hores d'estar publicat, i tothom contra mi, que si contradic, etc. Escolta, estic dient el mateix que el president Mas. I el dimarts passat la gent vol veure que ha rectificat el president Mas. El president Mas, que pugui pensar en que la consulta no es faci el 2014 i en que creu que les coses s'han de fer bé i, per tant, lentament, això no és nou, si no, no estaria en el pacte amb Esquerra Republicana. I això ho hem signat el senyor Mas, ho hem signat jo, teòricament, ho ha signat Convergència i Unió. Per tant, quines novetats hi ha i quines contradiccions hi ha? Que s'apropen en Duran? No, si en Duran i en Mas parlen molt i pensen en aquest sentit exactament el mateix.
A partir d'aquí que hi ha matisos? Sí, entre Mas i jo, segurament. Entre gent de Convergència i gent d'Unió, també, que no n'hi ha a les altres formacions polítiques. Però amb el compromís que tenim davant de l'opinió pública amb aquests temes, la cohesió és en sentit intocable. En tot això, en aquest timing, hi ha un Guarda els element... papers, eh? Molt bé, molt bé. En aquest timing hi ha hi ha un element que no podem saltar. Apareix una enquesta divendres al Periódico que, home, sacseja una mica la situació, que és aquesta. Sí, és veritat. També m'agradaria que ensenyés la de Madrid, que Convergència i Unió guanya les eleccions si supera encara amb doble avantatge al PSC, d'acord amb les últimes. Sí, molt bé. No tot arreu és igual. No, ja... Perquè també ha de fer pensar això. Ara acabo de dir una malesa. Ara acaba de provocar vostè mateix que els altres diguin veu com el Duran diu maleses? No, el Duran diu les coses... Això sí que s'haurà de confessar. No, el Duran diu coses que hi ha gent que no li agrada escoltar, però que són coses que penso que tinc el dret a dir-les públicament i que, a més, crec, òbviament és la meva opinió, i per tant puc estar completament equivocat, que són certes. Si el mateix ciutadà que li fas l'enquesta, el mateix dia, el mateix senyor que li fa l'enquesta li pregunta vostè què votarà a les properes eleccions al Parlament de Catalunya i diu Esquerra Republicana majoritàriament, i en aquest mateix senyor, senyora, jove o no jove, li pregunten i a Madrid què votarà i surt Convergència i Unió que torna a guanyar de llarg les eleccions incrementant la distància respecte al PSC per segona vegada en la història, aquella mateixa persona té dues concepcions diferents d'una Convergència i Unió a Catalunya i una Convergència i Unió a Madrid. Està dient que pensant en Espanya... No estic... El mateix ciutadà, perdó, el mateix ciutadà... Pensava que anava a dir una altra cosa. No, jo procuro no dir maleses. Ja la veig venir, jo procuro fer preguntes perquè diguin maleses, però no incorporar la malesa a la pregunta. Està dient, doncs, que el mateix ciutadà, quan pensa en Espanya, diu, votant habitualment de Convergència, si el candidat és Duran, m'hi apunto. Si el candidat és Mas, no. M'està dient això. No, en absolut. Primera, perquè ningú ha dit que el candidat serà en Duran. No ho serà? Ningú ha dit que el candidat serà en Duran. Li pregunto, ho serà? Quan arribi les eleccions se sabrà. Rima i tot. Ningú ha dit que el candidat serà en Duran. S'ho està plantejant, no ser-ho? No tinc cap decisió pressa i, per tant, el temps ho dirà. Contempla no ser-ho? A la vida s'han de contemplar totes les possibilitats, però no tregui d'aquí la conclusió de que no seré candidat ni de que en seré. No hi hem pres cap decisió. He de parlar amb el partit, he de veure com evolucionen políticament les coses, he de parlar amb la família. La família fa molts anys que suporta el pare o el marit 3 dies per setmana a Madrid i, a més, com a president de la Comissió d'Exteriors, viatges de tant en tant. Per tant, he de fer un plantejament que jo no el faig només jo sol. El vull compartir amb la meva dona, vull compartir amb les meves filles, que ja són majors d'edat i que tenen una opinió que no és exactament la del pare respecte a la seva continuïtat, i vull compartir-ho amb el partit i vull compartir-ho amb el president Mas. Per tant, no tinc la pressió. Per tant, no és veritat. El que jo crec que succeeix és que la mateixa persona creu que Convergència i Unió continua defensant molt bé els interessos de Catalunya a l'Estat, que Esquerra Republicana no serveix per defensar aquests interessos, malgrat que Esquerra Republicana també puja, seria injust no esmentar-ho en aquesta enquesta de Madrid, i en canvi, per les raons que siguin, jo tinc les meves, Convergència i Unió queda una mica per sota d'Esquerra. Quines són les seves raons? Bueno, jo crec que hi ha un argument, que respecto però no comparteixo, que es diu, a mi em va bé, m'és igual que Convergència i Unió baixa perquè la suma d'Esquerra i Convergència i Unió, l'espai sobiranista, segueix intacte, inclús puja una mica. Sí, és la lectura Rahola. A mi no em va bé, la senyora Rahola, a mi no em va bé. Jo sóc de Convergència i Unió i a mi no em va bé. Jo prefereixo que Convergència i Unió vagi per davant d'Esquerra. Per què? Perquè no som iguals. Jo he dit moltes vegades, jo sóc adversari d'Esquerra i Esquerra és adversari meva. Des de la perspectiva que som opcions polítiques diferents, tenim un model de societat completament diferent, i a dintre Esquerra hi ha gent molt respectable que aixeca el puny la nit electoral, i jo no tinc res a veure sociològicament i com a model de societat amb aquesta gent. Dins d'Esquerra, i recordo un article de la senyora Rahola, hi ha gent que exalta el castrisme, no sé si recordarà ella la seva columna, i jo no tinc res a veure amb aquells que exalten el castrisme, i en Chávez 3/4 del mateix, i en altres temes que no són política internacional. Per tant, jo no tinc res a veure amb Esquerra Republicana. L'únic que sé i que tinc a veure amb Esquerra Republicana és que són patriotes catalans com pugui ser-ho jo, per molt que moltes vegades em vulguin ubicar amb l'altra banda. Per tant, jo no en tinc prou amb que Esquerra ja passi per davant i els dos sumem per sobre de la resta de forces polítiques. No ho comparteixo. Per tant, aquesta tesi no la comparteixo. Què passa? Avui, venint amb l'AVE, un dirigent, diputat, millor dit, d'un partit català d'esquerres, no del PSC, que dic clar, d'esquerres, em deia que recorda allò que deia l'Arzallus, que uns sacsegen l'arbre i els altres recullen els fruits. Jo crec que estem fent un discurs molt similar al d'Esquerra Republicana de Catalunya
i estem sacsejant un arbre determinat i els fruits, perquè ells estan verges, no estan governant, per tant no tenen el desgast del govern, etc., el recull més Esquerra Republicana, que estan passant una etapa idíl·lica. El dia que es comprometin i es mullin a governar, jo crec que en aquests moments és una malesa, però deuen tenir pànic perquè veuen la possibilitat de que finalment quedin els primers, deuen tenir pànic, perquè crec que no és un partit de cultura de govern, amb tot el meu respecte a Esquerra Republicana de Catalunya, perquè és evident que la direcció ha canviat, però hi ha una base important d'Esquerra que continua sent la mateixa. Per tant, jo no comparteixo aquesta tesi, ni la d'interpretar que ja ens va bé que això sigui així, ni la de pensar que això passa perquè en Duran resulta que diu certes maleses o diu certes matisos. Tot és culpa meva. Per Duran, Esquerra Republicana és un soci no desitjable. No, home, en la mesura, això és un contrasentit amb la meva pròpia aposta. És a dir, jo he signat el pacte amb Esquerra, però jo tinc dret a expressar la meva opinió de que és un adversari. Però amb els adversaris pactes. És que ens hem d'acostumar a una societat democràtica, com passa a qualsevol país europeu. Els socialistes a Alemanya són adversaris de la CDU, de la senyora Merkel. I, en canvi, si l'electorat no dona majoria amb un o a l'altre, es veuen obligats a governar. Per tant, escolti'm, l'electorat no va voler donar, per les raons que fossin, majoria a Convergència i Unió i va fer una gran pujada a Esquerra i ningú més s'ha volgut pactar amb nosaltres. Conseqüentment, jo, que em sento adversari d'Esquerra, doncs no tinc altra obligació com a partit, pensant en el país, de buscar una estabilitat i ens l'ha donat Esquerra, punt i final. Una última qüestió. Vostè diu que no s'assuma el pacte d'estat per anar junts a Europa. Primer, això no és cap pacte d'estat. Això és un acord de 2 fòlies entre el senyor Rubalcaba i el senyor Rajoy, articulat per altres persones, de cara al proper Consell Europeu. Segona, de pactes d'estat ni el senyor Rubalcaba, ni el senyor Rajoy, ni el PP ni el PSOE pot donar lliçons a Convergència i Unió, perquè qui més ha plantejat aquest tema i mai me n'han fet cas hem estat nosaltres. Tercera qüestió. Jo vaig dir, vostè ho ha recordat abans, escolti'm, nosaltres estem interessats en això. Com el PNB també està interessat, estem interessats. Ara bé, des del moment zero. El que jo no vull és que vostès em vinguin després, a darrera hora, quan ja ho han arreglat tot, a buscar la meva signatura. Això és el que diu en el tuit que ha fet públic avui, no? Servidor, sí. Sí. Llavors, ahir vaig parlar, el dimarts, perdó, al dematí amb la vicepresidenta. Vicepresidenta, voldríem estar aquí. Se lo pregunto a Rajoy que hable con Rubalcaba a ver qué le parece. Vaig parlar amb el Rubalcaba, no et preocupis, Duran, hi sereu des del primer moment, no pateixis. I ja estaven negociant. I, per tant, ahir a la tarda, a 8:45, quan estava posant el llacet per anar al sopar de gala del príncep hereu del Japó, m'envien un paper, que no sé si és el que ha pactat el PSOE i ha pactat el PP, i per la premsa m'assabento que ens convoquen avui a l'acabar la sessió de ple per parlar d'aquell paper. Perdoni, això no es pacta ni de res. Per tant, s'ha acabat el bròquil. Això de demanar l'adhesió cada 2 per 3 amb ells s'ha acabat. Vull dir, a partir d'ara, si volen tractar amb mi, escolti'm, jo estic molt interessat. I comparteixo el paper. El puc complementar. I crec que d'Europa tinc alguna idea que pot ser positiva per complementar-lo. Ara bé, que no em busquin a darrera hora, que em cridin des del primer moment i que no em vagin enganyant, dient, sí, no pateixis, escolta, palmadeta, com deia aquell, pujar el tema dels papers a l'esquena i no pateixis, Duran, tu hi seràs del primer moment. A mi m'interessa més que ningú. Anem a fer una foto per fer que prenya el Rajoy. I després resulta que no, que ja estan parlant uns i els altres. Doncs no, s'ha acabat. Doncs deixem-ho aquí. S'ha acabat. Vostè mateix ha posat a punt i final. La frase no podria ser més contundent. La conversa, l'entrevista pot continuar com vostè vulgui, com sap. Sobretot si, com avui, em ve amb tanta voluntat tan explícita d'explicar maleses. No, les maleses les ha portat vostè. Jo, és que explico, soc una persona transparent. Ja fa anys que em coneixen. Per tant, soc políticament incorrecte, ho sé. Però jo no tinc cap malesa contra ningú, però tinc el dret i reivindico el dret a expressar lliurement el que sento. I és bo que hi hagi, en aquest sentit, sota la coherència que li he dit abans, que compartim un projecte amb Convergència, que no tothom pensem el mateix. A casa meva tampoc no tothom pensa el mateix, a Unió Democràtica. No passa res, respectem-ho. Ens enfadem quan hi ha baralles entre polítics d'un partit i després diem que els partits són una màquina que tots pensen el mateix. Home, respectem la pluralitat d'opinions, la diversitat, els matisos. Això és enriquidor, no és malesa. Senyor Duran, moltes gràcies per tornar. A vostè, moltes gràcies.